El Vila segueix amb la seva mala ratxa a casa. L'equip ha perdut per la mínima en el seu enfrontament amb el Catllà i es troba en posicions de descens. Tot i així, la desfeta d'avui no reflecteix els bons moments del joc local i el domini del Vila durant bona part del partit. Jugadas y el peso del partido lo hemos llevado desde el inicio y a raíz del gol de ellos pues también hemos seguido igual intentando crear y intentando sobre todo pues hacer gol y bueno, no ha llegado. El Catllà pues viene, va delante de nuestros tres puntos y ha venido aquí a defenderse, le ha salido bien y el fútbol tiene esto. En el primer temps, els de Galiot han sortit molt concentrats i ben posicionats al camp, creant fins a tres oportunitats de gol en els primers minuts. El retorn de Mauri després de la seva lesió s'ha traduït en jugades de perill i arribades a l'àrea del Catllà. L'equip visitant només ha construït dues jugades d'atac clares, però amb la segona, un contracop ràpid ha arribat al gol. Era el minut 22 de la primera part. Després d'uns minuts de desconcert, el Vila ha tornat a centrar-se i a amenaçar la porteria del Catllà. A la segona part, els visitants s'han tancat més en defensa i el Vila ha buscat el gol constantment. Els locals han tingut fins a 5 aproximacions a la porteria rival i han disposat de dos llançaments de falta des de la frontal de l'àrea del Catllà. Però malgrat els esforços, el gol no ha arribat. Realmente ellos están muy, muy decaídos porque ven que juegan, ven que intentan, lo intentan, que no es superior el equipo contrario. Pero cuando no llegan los resultados, pues claro, te viene anímicamente abajo. La setmana vinent, el Vila té derbi a Castelldefels. Ha de jugar contra el segon de la classificació, el Vistalegre.